també lamente, com ha dit la senyora Peris, que no arribem a un acord en aquest punt. I ella dia que en la Diputació s'ha consensuat una moció entre tots els partits. Supose que el que ha passat en la Diputació és que ha hagut un procés de negociació, de parlar, de veure com és viable o com no és viable, com hem fet en altres mocions en aquest poble, de veure, doncs, això no és viable perquè saturarem els treballadors de l'Ajuntament, això és viable en la web, la secretària ens ha d'informar d'aquest tema o de no aquest tema per veure si és viable o no. Aleshores, reitere, lamente, igual que la senyora Peris, no haver arribat a un acord, però si s'arriba a un acord és perquè 2, 3, 4, 5 volen arribar a aquest acord. Si uno es planteja que no va arribar a l'acord i que ha de ser la moció tal com planteja i que no pot esperar-se a lo millor a veure, però més la llei de transparència, veure si tot el que se planteja està a la llei de transparència i ens diu com ho podem fer o com no ho podem fer, o si ven que la llei de transparència se queda curta, parlem entre tots de lo que podem afegir o no podem afegir a lo que ens demana la llei de transparència. Si vostè va en aquest plantejament, no espere que els altres consensuen amb vostè. Ho lamente, però és el que hi ha. Aleshores, nosaltres no podem recolzar la moció com està. Li hem dit, i hem dit als altres partits, que parlant-lo entre tots, possiblement seria una cosa molt important, molt interessant i un compromís ferm per part de tots de complir la norma que se donarem a nosaltres mateixes i entre tots i totes. Lamentem no haver arribat a consens i no poder recolzar una moció que ens pareix interessantíssima per al poble de Boralla.